Hola, amics! Llestos per aprendre una mica sobre animals? Animals, animals! Ei, no repeteixis el que dic! Dic! Ai, sempre igual! Bé, nois, avui parlarem sobre un altre grup d'animals vertebrats. Les aus. Aus! Les aus són animals ovípars, és a dir, neixen d'ous. Caminen sobre dues potes i tenen dues ales que els hi permeten volar. Encara hi ha algunes aus, com l'estrus o el pingüí, que no volen tot i que tinguin ales. L'esquelet de les aus és molt lleuger, ja que els ossos són buits. Les aus respiren gràcies als pulmons i són animals de sang calenta. S'alimenten a través del bec, que no té dents. Tenen el cos cobert de plomes. Sabies que l'au que pesa més del món és l'estrus? Amb raó no poden volar. Pobre! Una au que sí que vola és l'àguila. Pot arribar als 300 km/h. Increïble! Increïble! Una altra vegada tu, com t'enxampi, veuràs. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.